Tarragona podria viure els pròxims mesos una situació paradoxal quant a la mobilitat, i és que es podria veure a la vegada l'eliminació d'un carril bici i la creació d'altres nous. Mentre ja s'executa l'ampliació del carril marítim per unir del tot el moll de costa amb la rabassada, el govern Viñuales es planteja eliminar el de Pere Martell, estrenat en època del govern Ricomà. Un carril que es va posar en funcionament el juny del 2021 aprofitant l'asfaltatge del carrer i que ara uns 400 veïns han demanat eliminar via recollida de signatures. La paradoxa la podríem trobar al mateix centre de la ciutat i a poca distància de Pere Martell. El govern socialista assegura que els projectes de creació de carril bici a les avingudes de Prat de la Riba i Andorra va endavant i podria ser una realitat l'any vinent. Es tracta de dos carrils que eren peticions d'Esquerra per aprovar els pressupostos del 2024. A tot això, els republicans no entenen aquesta contradicció i asseguren que la diferència de criteris no té lògica. I és que defensen que el de Pere Martell prendrà tot el sentit del món quan arribin els nous carrils. Sí, sí, aquests tiraran endavant, com perquè així ho vam pactar amb els companys d'Esquerra Republicana i nosaltres complim els pactes que fem. Per tant, aquests, de fet, estan a punt d'anar cap a contractació en breus. El sentit del carril de Pere Martell no s'entén per si sol, s'entén només en xarxa. La funció del Pere Martell serà comunicar tota la xarxa de dins de ciutat amb tota la xarxa del litoral. I per tant és una funció estratègica. Carregar-se això no tindria cap sentit. Seria voler remar en direccions oposades al mateix temps. Tot això en un moment en què la fase 2 per allargar el carril bici de Pere Martell fins al Serrallo continua guardada en un calaix.